Hola a totes i a tots! Aquesta setmana anem a continuar amb la història de la música. Molts de vosaltres m'heu enviat els vostres arbres genealògics al meu correu electrònic ja i estan quedant xulíssims! M'encanta conèixer la vostra història familiar i conèixer també les cançons que agraden als vostres pares, als vostres germans, als vostres cosins, als vostres tios, a les vostres ties. Està fenomenal! Espero que esteu aprenent moltíssim sobre això i hagi sigut una oportunitat també per a poder parlar amb tots ells i elles i que vos conten per què els agraden aquestes cançons. Moltes vegades les cançons que ens agraden tenen una història darrere. Bé, aquesta setmana anem a continuar en un altre període. Un període d'estos en els que els compositors portaven aquestes perruques blanques, que és el barroc. Per aquesta setmana vos vaig a proposar un repte voluntari. Un repte voluntari en el qual haureu d'entrar al meu Genially, que vos hauré ficat en la fitxa, i us fiqueu una sèrie de cançons. A vegades pareix com que les obres de la història de la música sonen com superantigues, com que no són actuals, no? Lucía, esto no mola nada. Què m'estàs ficant tu del barroc? A mi què m'importa el barroc si jo vull que escoltar Bad Bunny? Pues no, perquè n'hi ha molts temojos també de la música del barroc. Per això el que aneu a fer va ser entrar al Genially, fer clic als diferents números i anem a escoltar diferents cançons que se van composar en aquest període del barroc. És molt possible que moltes d'elles, per no dir quasi totes, vos sonen d'haver-les sentit en algun lloc. Sonen en pel·lícules, sonen en entrades de programes de televisió, sonen en anuncis també de la tele, sonen en tots llocs. A veure si d'algunes d'aquestes cançons que vos he ficat podeu dir-me on les heu sentit. N'hi ha algunes que són superfamoses i algunes que, com a super ultra mega pista, s'escolten en alguns programes de cantar. Bé, i d'una d'aquestes peces, que és el Te Deum de Charpentier, anem a fer una coreografia. La coreografia vos l'estic enviant en un vídeo, però la proposta que vos fan és fer-la amb palets xinesos, que imagine que no tot el món menjarà menjar japonès en casa i tindrà palets xinesos, però no passa res perquè tenim plan B, que són les culleres. Poden ser, mireu, o sigui, jo estic utilitzant una cullera més gran que l'altra. No passa absolutament res. Lucía, no tinc culleres de fusta. Culleres de plàstic. Lucía, no tinc culleres de plàstic. Pues culleres de metall. Lucía, no tinc culleres. Jo menjo les mans perquè sóc un troglodita. Palmes, fem amb palmes, no passa res. Teniu 1000 recursos per a fer-lo. Aquesta proposta està feta per a fer-la en parelles, però bueno, a no ser que animeu a un germà, germana o al papà o la mama per a poder-lo fer, que si ho feu, oye, ole, podeu fer-lo també vosaltres a soles. El que anem a canviar va ser que, lògicament, com no podem creuar, el creuar va a ser creuar el pit. Creue amb la dreta, creue amb l'esquerra. Ok? Si creuen les dues mans juntes, creuem així. El moment que és creuar així, l'anem a fer i una volta. Vale? Vaig a fer-li la coreografia sencera per a que vosaltres vegeu com ha de ser i no vos doni l'ataquet de vergonya de ui, que me dona vergonya gravar-me. Vegeu que jo també ho faig, ok? Repetís. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, set, volta. Volta.
Aleshores, quina va ser la tasca d'aquesta setmana? Practiqueu aquesta coreografia que és super senzilleta i m'heu d'enviar un vídeo que jo puga veure com el feu. Què vaig a tindre jo en compte? Dos coses superimportants. Que porteu bé la pulsació, és a dir, que no s'accelereu, que no se retraseu. I la segona cosa, que feu bé la coreografia, que feu bé tot això. Si, de veritat, si animeu alguna persona de casa per a fer-lo, serà molt més divertit. Si teniu germans menuts, de segur que els encanta la coreografia perquè és molt senzilleta. Bé, espero que estigueu tots molt bé en casa i ens vegem superpronte. Adeu!